Quan comprem un producte ho fem perquè realment el necessitem o perquè d'alguna manera ens veiem sugestionats a fer-ho. Tot i no ser habitual, encara hi ha empreses que utilitzen pràctiques comercials deslleials per tal de vendre els seus productes. Ens referim a pràctiques comercials deslleials quan s'incita a comprar a través de l'engany o la manipulació i també quan es vulnera el principi general de la bona fe en l'àmbit de l'activitat comercial. Darrere de les pràctiques comercials deslleials sempre hi ha aquesta voluntat d'intentar captar l'atenció de més compradors d'alguna manera, és a dir, que hi ha moltes variants, però amb aquest element comú, intentar treure l'atenció dels consumidors per comprar o per fer una compra que sense aquest element, per dir-ho així, captatori, o que cridi l'atenció, doncs probablement no es faria. Hi ha molts tipus de pràctiques comercials deslleials. Una forma és a través de cartells o rètols que donen informació falsa o que no proporcionen tota la informació necessària al consumidor. De manera que si aquesta falsedat no hagués tingut lloc, possiblement el consumidor no hagués fet la compra. S'ha de vigilar també amb els productes miracle, als quals se'ls atribueixen capacitats curatives o de millora que moltes vegades no són certes. Una altra pràctica comercial deslleial són els anuncis que incentiven els menors a consumir o, per exemple, pressionar el consumidor buscant que aquest consumeixi en contra de la seva voluntat, per exemple, amenaçant-lo de tallar un subministrament si no accedeix a la seva revisió. En general, es recomana parar atenció a les ofertes limitades, a les liquidacions falses o a les ofertes de premis i regals, ja que podrien encobrir algun parany. És aquí on la feina de l'Agència Catalana del Consum per evitar que es produeixin aquestes pràctiques on cobren més importància. Bé, la igualtat de condicions és la igualtat de garantia de la compra. O sigui, el consumidor el que ha de tenir clar és la garantia de la compra. I això es dona en els establiments que estan d'alguna manera regulats i en normes. Si el consumidor opta per un altre tipus de comerç, o per un altre, que no és comerç, o un altre tipus de compra en un altre lloc, és responsabilitat seva, però per això l'administració està fent l'esforç que fa, sobretot amb el tema de vigilància del producte, que jo crec que és la base que el consumidor es trobi tranquil i segur. En el cas de trobar-nos davant d'una pràctica comercial deslleial, es recomana acudir a una associació de consumidors o a l'Agència Catalana del Consum i tramitar una reclamació o denúncia. Per més informació podeu adreçar-vos al web www.consum.cat.